Hola, doncs molt bona nit. Dimecres 7 de setembre del 2022 i acabem la jornada en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Avui hem tornat a tindre un dia molt calorós, arribant als 36 graus a distints punts de l'interior de les nostres comarques. I jo no sé vosaltres, però n'estic fart. Una avioneta esportiva s'ha estrellat a Mutxamel. Afortunadament, els seus dos ocupants han resultat ferits de molt poca gravetat. Les nostres comarques necessiten 9.009 places de residències d'ancians per cobrir l'alta demanda. Tenim 22 places per cada 1.000 persones majors, tot i que la OMS recomana tindre 50. Un estudi publicat per un grup immobiliari assegura que ja és fàcil vendre habitatges de luxe per més de 4 milions d'euros a Xàbia a executius europeus, nord-americans, polonesos i ucraïnesos. I jo crec que Xàbia ja no resisteix més a aquesta barbaritat, però què sabré jo. Mentre que el balanç dels campis ha sigut molt positiu, fregant el ple aquest estiu. Llegim una notícia que assegura que l'Altet és l'aeroport millor valorat pels usuaris a tot l'estat i un dels millors d'Europa segons les ressenyes de Google. Tot molt bé pels guiris i els visitants de la península, però mentrestant, si vols anar en tren des d'Alacant a València, a les 7:30 X l'últim. Els veïns del barri de Sant Gabriel a Alacant lamenten la manca de manteniment a les zones verds de la Via Parque. Falta de manteniment a Alacant? Com pot ser això? Li diuen Via Parque i creuen que ja està tot fet, redeu. Per cert, tot el meu reconeixement a la xica Caimán de les festes dels moros i cristians de Villena pel seu esforç. Obrim el rebost mediterrani i, si no saps què cuinar demà, te proposem unes espinacs amb beixamel, pernil i ou al forn. L'acompanyarem amb Caravives BS, un excel·lent vi negre de bodega Sierra Cabreras. Això és tot per avui. Bona nit, a descansar i fins demà.